L'Associació de Comerciants de Vilamarxant presenta Aquest Nadal, màxima seguretat. Recorda seguir aquests senzills consells cada vegada que vingues a visitar-nos als nostres comerços. Utilitza correctament la mascareta, cobrint bé boca i nas. Guarda les distàncies i no t'amuntones. Espera el teu torn per entrar. Abans de tocar qualsevol cosa, utilitza el gel hidroalcohòlic. I, compte, encara que t'avellisca, res de festes dins del comerç. Sabem que aquest any està sent molt estrany i difícil per a tots. Però nosaltres, els comerços del teu poble, malgrat tot... Sí, obrim la persiana. I com totes les festes de Nadal, vos volem veure, volem saber que esteu bé i volem atendre-vos. Nosaltres vos assegurem que, baix de la màscara, mantenim sempre el somriure. Davant de les adversitats, ens creixem. Perquè som el teu comerç i ens necessites. Per això, aquest any, més que mai, som herois. Associació de Comerciants de Vilamarxant. Els teus herois.